Fins al 1991, a Cercs s'ha extret carbó de les mines, que servia per obtenir energia elèctrica. Avui s'obté directament del subsòl energia tèrmica mitjançant un sistema de climatització geotèrmic. El Museu de les Mines de Cercs fa un recorregut pel que va ser la zona minera més important de Catalunya. Durant més d'un segle hi van viure centenars de famílies que es dedicaven a treballar a la mina. Majoritàriament el carbó que se n'extreia anava a parar a la central tèrmica de Cercs, on s'hi generava energia elèctrica. Ara, a la sala de projeccions del museu, precisament on s'hi expliquen 140 anys de la història de la conca minera del Berguedà, està climatitzada mitjançant energia geotèrmica, una energia renovable instal·lada per Geòtics Innova. El Museu de les Mines de Cercs el tenim situat a la colònia minera Sant Corneli, a quasi 1.000 metres d'alçada, en una comarca que és el Berguedà, on els hiverns són llargs i durs, i la climatització d'aquest museu no era la més idònia perquè no ens escalfava prou, no aconseguíem la temperatura adient i a més hi havia problemes a l'hora de combinar l'audiovisual, la projecció de l'audiovisual amb el so. No se sentia prou bé quan s'engegava aquesta instal·lació. La geotèrmia ha portat una gran qualitat a la visita al museu, perquè els clients tenen una millor sensació, una climatització més adequada a la necessitat d'alçada o de temperatura que està situat aquest museu i fa que la visita es pugui gaudir més perquè estàs en una temperatura més idònia. L'energia geotèrmica és l'energia en forma de calor que està acumulada a la superfície de la Terra. Aquesta energia geotèrmica, una part ve del Sol, el Sol està calentant la Terra permanentment, i una altra part ve de les altes temperatures dels materials fosos que estan al centre de la Terra. Llavors hi ha un calor que puja, un calor que arriba, i com a conseqüència tenim una zona que que té una certa quantitat de calor. Si nosaltres contemplem l'escorça terrestre com un immens acumulador de calor que està a una certa temperatura, nosaltres tenim capacitat a l'hivern de treure calor d'aquest gran acumulador de calor i portar-la al nostre edifici fent un cicle així de calefacció. A l'estiu el procediment és al revés. Nosaltres hem d'extreure calor del nostre edifici i portar-lo al nostre gran acumulador de calor que és l'escorça terrestre. A l'hivern es refredarà el pou amb un circuit tancat d'aigua per tal que el terreny li cedeixi calor. Aquesta calor que absorbeix el pou serà transportada a l'edifici, de manera que s'escalfarà. Aquest és el sistema de calefacció mitjançant la climatització geotèrmica. A l'estiu s'utilitzarà el sistema invers. S'escalfarà el pou amb un circuit tancat d'aigua per tal de cedir aquesta calor al terreny. La calor que s'utilitza per escalfar el pou serà extreta de l'edifici, de manera que es refrigerarà. Aquest és el sistema de refrigeració mitjançant la climatització geotèrmica. A un sistema geotèrmic el rendiment sempre sol ser de 4 o superior a 4. Però a més de l'eficiència energètica d'aquest gran rendiment, un sistema geotèrmic té altres avantatges. Un avantatge és, i es pot entendre, que és l'estètica. Si jo tinc d'agafar el calor del subsòl, el que hauré de fer per agafar el calor serà una cosa enterrada. I com que no es veurà, serà molt estètic. No hauré de posar cap cosa a les finestres ni a les teulades, però a més d'estètic serà confortable, perquè tampoc farà soroll. No hi haurà els sorolls molestos d'una bomba de calor que jo tingui a la teulada i estigui molestant el meu veí. Però és que a més d'això té un altre avantatge. L'avantatge és que, com que s'ha enterrat, no està exposat a les condicions ambientals. Per tant, la seva degradació amb el temps, el seu envelliment, és molt petit. Un sistema geotèrmic, la part enterrada, si està realitzat de manera correcta, pot arribar a tenir una vida de 100 anys.
La perforació geotèrmica i la introducció de la sonda, dos dels passos principals de la instal·lació d'energia geotèrmica, s'han dut a terme en un acte públic que ha comptat amb la presència d'una 50ena de persones, entre enginyers, arquitectes, geòlegs, representants del Departament d'Acció 10 de la Generalitat de Catalunya, del Col·legi d'Enginyers Tècnics de Mines i representants municipals de Cercs. L'exercici pràctic ha estat la culminació de la Setmana de la Geotèrmia, organitzada pel Col·legi d'Enginyers Tècnics de Mines de Catalunya i Balears. El projecte d'instal·lació de geotèrmia al museu s'ha pogut realitzar gràcies a una subvenció del Departament d'Acció 10. Aquesta actuació l'ha dut a terme Geòtics Innova, amb la col·laboració d'altres empreses del sector. La perforació de 120 metres de profunditat s'ha realitzat sobre una formació rocosa formada per argiles, roques calcàries i altres materials, amb l'equip Well Drill 3050 CR, que és capaç de perforar més de 150 metres. La perforació s'ha fet mitjançant el sistema de martell de fons, en què el compressor permet accionar aquest martell. El mecanisme de rotopercussió és el que ha permès perforar el sòl. Mitjançant un sistema d'evacuació de detritus Preventer, no s'han embrutat als voltants de la zona de perforació. Un cop realitzat el pou, s'ha retirat el vernillatge. A continuació, s'ha introduït la sonda de polietilè per gravetat. Per aquest tub hi circularà l'aigua que absorbirà la calor de la terra per transportar-la a l'edifici. Finalment, s'ha dut a terme la injecció de morter i bentonita per segellar el pou i la sonda i aconseguir així la màxima transferència de calor del terreny a la sonda. La majoria dels terrenys de pedra ja de per si tenen unes bones característiques tèrmiques, una quantitat bona de calor acumulada i una fàcil comunicació d'un cantó a l'altre, una bona conductivitat tèrmica. En aquest cas hem tingut encara una sort afegida, que és que hi ha algun petit freàtic, alguna petita aigua, alguna petita quantitat d'aigua que fa que encara augmenti més la conductivitat tèrmica. Per tant, aquí podem dir que l'aplicació geotèrmica és molt idònia, és fàcil i de bona qualitat. La bomba de calor que s'ha instal·lat és una bomba aigua-aire del model Fichter 1012-4, que té la particularitat que es connecta per una banda a terra mitjançant el pou geotèrmic i per l'altra un conducte d'aire de climatització. L'avantatge que té aquesta solució que hem fet servir aquí és un avantatge de simplicitat. Simplicitat vol dir que té menys components, menys elements que els sistemes convencionals. No hi ha bombes de circulació, no hi ha tuberies que van cap a la casa, simplement és l'aire fred i calent que climatitza directament. Al tenir menys elements, té menys punts de manteniment i té també menys consums elèctrics. Això és un avantatge important d'aquest sistema. L'energia geotèrmica permetrà controlar les temperatures extremes del Museu de les Mines de Cercs i oferir al visitant una temperatura confortable. El Museu de les Mines de Cercs és un centre d'interpretació on es parla d'una de les energies més importants de la revolució industrial de Catalunya, el carbó. Aquesta energia fa temps que ja no s'explota a la nostra comarca del Berguedà i actualment ens hem sumat amb una de les energies més eficients, que és la geotèrmia. Per això, en el nostre discurs també difonem aquesta energia renovable que és tan eficient i que dona tan bon resultat. Abans trèiem carbó, el cremàvem, produïem energia tèrmica i a partir d'aquí transformàvem en energia elèctrica. En aquest cas, això és un model que era vàlid pel segle passat. Actualment i cara a un futur, el que es vol és fer un ús eficient de l'energia. Si podem utilitzar l'energia sense transformar-la, millor que millor. En aquest cas, nosaltres traiem energia en forma de calor per ser utilitzat en forma de calor. Llavors, traiem energia de manera neta del subsòl i la portem a neta, sense fer cap mena de combustió. Zero, CO2. Això és un tema molt important. És l'energia del passat, concepte d'energia del futur.
L'energia geotèrmica ofereix al museu una climatització neta i sostenible, ja que no emet gasos contaminants. Aquest sistema aprofita la temperatura constant del subsol per generar tant calefacció com refrigeració als edificis i oferirà uns estalvis energètics de fins al 75%.